Tenim lliurament dels primers premis d'aquests Jocs Florals són la Mercedes Carmona, la Noa, el Máximo Franco. Seguim amb els premis. Que aquí hi ha un grup de nens i nenes que han guanyat el primer premi. Primer premi? De cicle superior, els Jocs Florals del barri de Sant Roc d'aquest any, és correcte? Sí. Perquè jo estic buscant a Mercedes Carmona. O li donem a la profe que s'aconsegueix ajudar més a fer aquest treball.